podem votar per canviar les coses i per canviar les polítiques, com abans us deia. Si tu pagues una hipoteca de 1.000 euros i tens un salari de 1.000 euros i no arribes a final de mes, tu has de votar per canviar aquesta realitat. Tu no pots informar dient que vagin fent, que vagin presumint de l'economia de fer, sense posar l'economia al servei de la societat. I en tercer lloc, sobretot, jo crec que nosaltres hem de votar no només per canviar la realitat, sinó perquè, i per demostrar que està a les nostres mans, el canviar governs, el instituir governs, sinó per transformar la societat. El nostre no és un repte immediat, no és un repte de les properes eleccions. El nostre és un repte precisament d'una societat que genera profundes injustícies, que és profundament insostenible i que nosaltres, la gent inconformista, la gent rebel que tenim ganes precisament, és apostar per un altre model de societat. Quan diem que un altre món és possible, això també es tradueix a casa nostra. I a casa nostra es tradueix precisament fent que altres polítiques siguin possibles i altres polítiques valentes i exigents, altres polítiques comercials amb el sud, altres polítiques envers els poderosos, que no fan i que no es practiquen. I avui no votar és fer que ens instal·lem en una societat d'irresponsables que pensen que això del canvi climàtic no va amb ells i que està contribuint precisament al col·lapse ambiental del planeta. Per això hem d'anar a votar. Per això no només us crido que aneu a votar, no només us crido que aneu a votar, el que us crido és que voteu i que voteu de forma rebel. Perquè si la gent jove, la gent mileurista, la gent inconformista es queda a casa, no es canvien les coses. Si en canvi la gent jove mileurista, l'inconformista, la rebel s'activa, és la manera d'influir en governs i és la manera de fer que hi hagi un gir d'esquerres que avui és possible. L'única manera que hi hagi gir d'esquerres és fent que la gent jove, que la gent mileurista, que la gent inconformista s'activi i s'activa per fer polítiques d'esquerres i governs que facin polítiques d'esquerres. Un bon rebel vol dir, en definitiva, fer que hi hagi polítiques per deixar de ser mileuristes, perquè hi hagi beques, perquè hi hagi polítiques d'habitatge, perquè hi hagi el que no s'ha fet. I mireu, davant de la percepció, ho estic dient aquests dies, hi ha 3 camins possibles. Hi ha un possible que és la decepció, que no fa res per canviar allò que li decepciona. És una actitud de resignació. És una actitud que ens instal·la precisament en que ens continuï decepcionant. Hi ha un segon camí, que és fer de la decepció una acció pel vot frustrant, per votar amb el menor, aquells que no t'entusiasmen, però que no són tan dolents com els altres. Però al final t'acabaràs frustrant perquè t'acabaran fent les mateixes polítiques que t'han dut a la decepció. O no és un vot frustrant aquells que diuen al Partit Socialista que se'ls ha de votar per evitar el mal menor. O no és un vot frustrant, el vot de la por. El vot que s'adquia, que s'alimenta per la por que ve. És que aquells que, com a principal argument, tenen el vot de la por, el que fan és explicitar que han deixat de ser el vot de la il·lusió. Per això jo crec que davant d'aquestes dues opcions, el vot frustrant i el vot estèril, el que no construeix, el que hem de construir és precisament el vot de l'exigència, el d'intentar canviar la realitat, el d'intentar canviar les coses. Jo crec que avui el que hem de dir davant d'aquestes eleccions és que no en tenim prou. I no només que no en tenim prou, sinó que tenim ganes d'anar a fons. Jo sé que molts de vosaltres, a mi que ens ha passat, el PSOE ens ha posat decepció. I molts de vosaltres pensaven que aquest PSOE era diferent. Al principi de la legislatura, i que el Zapatero era diferent. I la veritat és que jo em vaig entusiasmar quan va retirar les tropes d'Iraq, quan vam aprovar, perquè estàvem nosaltres, els matrimonis homosexuals, quan va derogar el traspassament de renda. Però és que després de l'Iraq ha renunciat a polítiques de reconeixement de drets com els del poble saharaui. Però és que després s'ha cedit alguns sentències. Quan es diu que l'avortament continua al codi penal, quan es renuncia al dret a una mort digna, quan es cedeix davant de l'Església. I després ha caigut, jo crec, amb el seu pitjor pecat, que a més va ser el pecat de la dreta. El pecat de la dreta que investir. El de presumir que l'economia anava bé. El del populisme econòmic. L'Espanya, la 8a economia del món. Espanya, el major dels superàvits que hi ha al planeta. Es pot presumir del superàvit. Es pot ser la primera o una de les primeres economies del món quan tenim serveis socials de tercera, quan tenim pensions de tercera, quan tenim polítiques educatives que no ens gasten prou recursos, quan tenim necessitats socials com les que tenim. Això no és gent d'esquerres. Per això nosaltres el que diem, precisament, el que ens cal és aquest toc
exigent d'aquest to d'esquerres. Per això nosaltres estem explicant que la nostra aspiració en aquestes eleccions és recuperar el somni de l'esquerra. I recuperar el somni de l'esquerra vol dir no només dir com diu el senyor Pizarro, hem de crear riquesa. No, s'ha de crear riquesa i s'ha de repartir la riquesa. D'això és el que diu l'esquerra. Recuperar el somni de l'esquerra és fer les coses que fan arreu, lluitar contra el frau fiscal. A mi a Alemanya s'està lluitant contra el frau fiscal. I aquí a Espanya, mentre, amb un cas com el de les accions de crèdit del Banc de Santander, que van defraudar 85 milions d'euros, qui es personava per defensar els interessos de tots, no era ni l'advocat de l'Estat ni la Fiscalia. Era Iniciativa Verds Esquerra Republicana. Això és recuperar el somni de l'esquerra. I quan tenim un canvi de cicle econòmic, i un canvi de cicle econòmic en un context en què les empreses s'han enriquit molt, IBEX 35, beneficis del 43% cada any, increment dels beneficis del 43% cada any. I els salaris mentre baixaven, nosaltres el que diem és que davant d'això no val les polítiques frívoles dels 400 euros per tothom. Perquè és que quan hi ha desigualtat, el que no val és la frivolitat. I quan hi ha desigualtat, el que cal són polítiques fiscals que ajudin a l'equitat. El que cal són ampliació de drets i no repartir xecs al senyor Pizarro perquè convidi un aperitiu als seus col·legues. Això és el que s'està proposant. Això és el que s'està proposant. I davant d'això nosaltres diem, si ells no diuen, si ells no plantegen que els més rics han de pagar més, nosaltres sí. I si ells intenten enganyar la gent dient que baixaran impostos i pujaran serveis socials, nosaltres diem no. Estan enganyant a la gent, a la ciutadania. Perquè hi hagi més serveis socials, cal que els més rics paguin més impostos. I ho diem nosaltres. I parlem del salari mínim, de les polítiques d'habitatge i de polítiques, en definitiva, que el que facin és canviar la realitat de la gent.